La llengua no és l'únic vincle que uneix Catalunya i l'Alguer. Els camps d'aquesta població de Sardenya han conservat durant més de 100 anys vinyes d'origen català, però que al Principat es van perdre a causa de la plaga de la filoxera. Han dit que és un raïm que ha avuto la possibilità di restar així particularment all'Alguer, en Sardegna, també després de l'atac de la filoxera que hem tingut en tota Europa. La cantina social de Santa Maria la Palma de l'Alguer segueix produint vi a partir del raïm català i ara donarà ceps a 5 cellers de Catalunya perquè puguin replantar-los la primavera de l'any vinent. Sé que ells estan parlant amb cellers que han mostrat el seu interès per introduir aquestes noves varietats i estem treballant per a que sigui una realitat aquest projecte que a nosaltres ens fa molta il·lusió perquè a Catalunya podem donar moltes coses a l'Alguer, però en aquest cas l'Alguer ens està donant moltes coses també a Catalunya. La cooperativa L'Olivera de Vallbona de les Monges a l'Urgell fa temps que treballa en la recuperació de vinyes autòctones i ja té preparada una finca per començar a plantar 2 varietats provinents de Sardenya, el Torbat i la Mònica. La idea seria arribar a fer el que s'anomenen microvinificacions, vinificacions amb volums molt petits, que podem parlar entre 50, 100, 150 litres, i veure què donen. El projecte només ha fet que començar. Encara queda molt camí per recórrer per arribar a comercialitzar vins amb raïm català de l'Alguer.